Ei, hola, Catalunya està en la merda, està a la tomba. Llavors, et volia comentar quatre coses que necessita millorar, no? Quatre coses que ha de canviar. No reinvento la roda, sinó que són coses que tothom coneix, però bueno, em venia de gust comentar-ho perquè sí. I són aquestes, Són educació, transport, impostos i despertar. Comencem. Educació és una misèria, d'acord? Comencem per Fundació Bofill, que en teoria és organització sense membre, sense ànim de lucre, que dona la seva opinió a l'administració pública. Això, a quin lloc del món es fa? Per què està passant això? Vol dir que el Departament d'Educació són uns inútils? O vol dir que presumptament la fundació aquesta podria ser una menjadora? Un cau de rates? D'acord? I aquí poso els de Xonsins, els líders, però al final són tots iguals, no? Aquest d'Esquerra i ara de PSC. Llavors, Fundació Bofill, al carrer. Tots els membres al carrer, d'acord? I s'ha de reformar tot el sistema educatiu perquè, per exemple, no es té en compte la tecnologia actual, no es té en compte la intel·ligència artificial en el cas de que es pugui utilitzar en educació, però estem en la me i t'ensenyo les dades. És la competències bàsiques quart d'ESO i sisè de primària. I el gràfic, les dades, al llarg dels anys, sembla que la tendència, per mi, la tendència és baixista. Sembla que estigui com estabilitzada, però la tendència sembla que hi hagi força, una mica, baixista. En tot cas, de totes maneres, podríem fer-ho molt millor, no? Et sembla bé això o no? Podríem fer-ho millor? Sí. Continuem. Transport. Tenim a dos. Tenim Renfe, que és misèria, i tenim ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que són uns alfes. Només cal que comparis, per exemple, a Twitter, el Twitter de Renfe i el Twitter de ferrocarrils de la Generalitat, que et diuen el servei funciona perfecte, com sempre, no? I Renfe et diu no sé què, arriba tard, hi ha unes retencions, sempre igual. Les dades, això són dades oficials, les dades reals segurament són pitjors. En dades oficials diuen que la puntualitat és de 84-86%. Ho dubto. Estic segur que és menor. I que els trens que arriben amb retard, que triguen més de 3 minuts, són 14-16%. Estic segur que molt més. I diuen que la mitjana de retard són 4-6 minuts. Jo he vist de tot, no? De mitja hora, hores, no? O que literalment no n'hi ha. I no envien ni autocars ni res, no? És servei de tercer món. I veus les dades de ferrocarrils i dius, ostres, podríem tenir això tot a Catalunya, no? Sí o no? És que la diferència és abismal, no? I estic segur que tothom pensa igual. Tothom li agradaria tenir un servei digne i ferrocarrils demostra que pot oferir-ho. Transports és això? Continuem. Caldria portar a judici Renfe perquè per la gran quantitat d'averies i d'històries, no? I de falta de puntualitat, i em sembla que ningú està portant a Renfe a judici. I pregunto, per què no? Si en teoria estan incomplint el contracte, no? El contracte de servei, no? Perquè això és cada dia i són el dolor en productivitat i en els empresaris, la gent que arriba tard a la feina, és de milions d'euros, no? Cada any. Llavors, cal portar a judici a Renfe, que s'ha de fer ferrocarrils per tot Catalunya, d'acord? I us volia ensenyar també, canviant una mica, el corredor mediterrani, que passa, òbviament, per Madrid. No? En teoria hauria de passar per aquí, per la costa, però òbviament ha de passar per Madrid, perquè si no és Madrid, merda, no? I hi ha una cosa que s'ha de millorar, és que les autopistes, sempre que vaig per l'autopista, sempre hi ha camions, però a rebentar. I no van per la dreta, van pel mig i per l'esquerra. Sí o no?
Els camions van pel mig i no tenen pressa, no? És un fàstic. I en tot cas és molt perillós. Si el camió t'aixafa, estàs mortíssim. Te'n vas al Valhalla. Continuem. I inversions en infraestructures, ara ho veurem millor, i a Catalunya, en dades oficials, s'inverteix el 50-60%, a Madrid 80-90% de mitjana, Andalusia 70-80%. Llavors, em pregunto, per què cada comunitat s'executa diferent? Per què no s'executa al 100% a totes les comunitats? No? Saps què sembla? Fa pudor a podrit. Fa pudor a interessos, a xanxullos, no? Doncs això, continuem. I ara parlem dels impostos colonials. Som-hi. Aquest és la dada millor, és el dèficit fiscal que cada any se'n van més o menys més de 20.000 milions d'euros. Cap a on? Cap a Madrid. I això són uns quasi bé 3.000 euros per persona. I aquest gràfic és de que això es va acumulant, no? I és gravíssim. Si tu vius a Catalunya i si entens això, tu vols que la situació millori. No té sentit que hi hagi aquest dèficit i per culpa d'aquest dèficit els gestors d'aquí s'hagin d'inventar xiringuitos per recaptar més impostos encara. Perquè com que els de Madrid roben lo seu, ells també han de robar la diferència, no? I ara els veurem, això que et comento. I aquest és el típic gràfic que diu el següent. Catalunya perd. Això és de la repartició dels impostos que se'n van tots a Madrid i Madrid decideix quina quantitat es va a cada un, no? Té sentit això? No. Llavors, en aquesta repartició, qui surt guanyant? El País Basc. El País Basc i tots aquests, no? Qui surt perdent? Catalunya. I Madrid diu que surt perdent, però no et preocupis, que això es compensa. Es compensa molt, ara ho veurem com, i és això, Catalunya té el dèficit és en aquestes dades entre un 7 i un 9% anual del PIB. De Madrid, 5-6% del PIB. I País Basc, 0. D'acord? Continuem. I això aquesta dada és molt forta. És l'execució pressupostària. Qui guanya aquí? Madrid. Això és les comunitats autònomes. Qui és el que està al burro del final? Catalunya. Llavors, té sentit que una comunitat rebi el 184% i l'altra 36-40%? No. D'acord? Jo et faig dues preguntes. Per què no s'executa el 100% dels pressupostos a totes les comunitats? D'acord? I si no es fes així, per què no cada comunitat recapta lo seu i ja està? Ja t'ho dic per què. Perquè en aquest cas, si es fes això, si cadascú recaptés lo seu, qui sortiria guanyant? Inverteix els colors, d'acord? Sortiria guanyant Catalunya. I els altres, com que el model d'Espanya és centralista, no està descentralitzat, tot el que no sigui Madrid és misèria. I tot el que està molt, molt lluny de Madrid té més probabilitats de que li vagi bé, no? Que és zona costera. La meva teoria és aquesta. És això, de que tota aquesta zona, aquest dònut, està totalment podrit, no? I no hi ha inversió, no hi ha res, i es centralitza tot a Madrid. Això tard o d'hora petarà, no? I això ja estaria, continuem. IRPF. A Catalunya és on es paga més IRPF de tot Espanya. Si cobres, per exemple, entre 16 i 30.000 euros. I si ets renda alta, entre cometes, pots arribar al 50%, que és dels més alts d'Europa. Pagues impostos europeus, però tens serveis de Sud-àfrica. D'acord? I a Madrid, per exemple, si cobres 30.000, pagues uns 300 euros menys, no? Que si visquessis a Catalunya. Continuem. I ara, impostos de patrimoni i successions, que és una estafa gravíssima. Catalunya recapta el 45% de tot aquest impost, a tot Espanya,
I Catalunya és només el 16% de la població. Llavors, som el 16%, recaptem quasi bé la meitat de tot aquest impost, no? Llavors, és flipant. I, per altra banda, òbviament, Madrid no paga res. I tu tens incentiu a portar el teu patrimoni familiar que tingui la seu a Madrid, no? Perquè allà no pagaries. Continuem. La microfiscalitat. Llavors, Catalunya té 15 impostos propis. CO2, no sé què, del sucre, l'impost de l'aigua, jo què sé. Tot això es fa, repeteixo, perquè com que tenim un dèficit de més de 20.000 milions a l'any, s'han de recuperar per una altra banda. Llavors, en comptes de lluitar per als drets de la gent que viu a Catalunya, el que fan és exprimir encara més la gent que viu a Catalunya. La mitjana a Espanya són de 4 o 5 impostos propis. Catalunya té 15. És el que té més impostos propis. Madrid té 0 impostos propis. Això sí, no és colonialisme, eh? No, que no? I vull acabar amb una diapositiva d'esperança i de, en tot cas, el més important és el següent, no? El despertar i la massa crítica. Llavors, és imprescindible que la gent desperti, que la gent es doni compte de que li estan prenent el pèl, d'acord? Ells, els amos, el que volen és que tu estiguis barallat. Baralla't amb els catalans, baralla't amb els estrangers. Et sona d'algú, això? D'acord? Mentrestant, ells viuen com reis, d'acord? I els miserables som el 95% de la població, d'acord? Llavors, cal despertar, cal dir prou, i hem d'arribar a un punt de massa crítica, d'acord? Hem de fer que tots aquests boomers, els vells, que som gerontocràcies, Espanya segurament morirà per això, per gerontocràcia, perquè la majoria és gent gran, cal despertar tots aquests vells i que es donin compte, no? De que al final són tots els amos són tots iguals, no? I és el poble, els de baix contra els de dalt, sempre. I això és 100% el més important, despertar. Desperta. I, internauta, tot anirà bé, no et preocupis. Al final, tot anirà bé. Que sí? Molt bé. Espero que t'hagi agradat. Ens veurem a la pròxima. Adeu.